Benvinguts a Caminant per Catalunya. Avui començarem la sortida a Sant Martí de Centelles. El terme s'estén a la dreta del riu Congost i està distribuït en diferents altiplans. A la part alta hi trobem l'antiga parròquia de Sant Martí, que dona nom al terme. Sobresortint ja podem veure-hi el Castell de Centelles, també conegut com a Castell de Sant Martí i Castell de Sant Esteve fins al segle XIII. Ens situem a la comarca d'Osona. El punt de sortida el trobem a Sant Martí de Centelles. Sortirem des de l'església de Sant Martí i enfilarem cap al castell de Centelles. Seguirem cap a la Rovira de Cerdans i entrant a la comarca del Moianès ens trobarem amb el castell de Castellcí o de la Popa. Tot seguit passarem per la Torrassa dels Moros i l'església de Sant Andreu i finalment arribarem al poble de Castellcí. Farem un recorregut de 12 quilòmetres. Necessitarem unes 4 hores. No té cap dificultat. I superarem un desnivell d'uns 400 metres. Comencem la ruta a l'església de Sant Martí de Centelles. El conjunt parroquial està integrat per l'església barroca del segle XVII amb vestigis de l'església romànica documentada a partir de l'any 1031, la rectoria del segle XVIII i el cementiri, la cripta neogòtica dels comtes de Centelles i una escala monumental del segle XIX. L'església no apareix citada fins al 1039 en una venda d'un alou feta per Berenguer III i la seva esposa a Gombau de Besora, en el lloc de Riells i el Fai. Un entorn que queda enmarcat pel Montseny i que ens acompanyarà en aquest caminant, on descobrirem principalment dos castells i conjuntament d'altres elements que visitarem al llarg del programa. Bé, en el caminant d'avui anirem a veure dos castells relativament interessants tots dos, que ens donaran una idea de com eren aquests castells mitjavals d'una zona interessant del Solsonès i el Moianès. Ja veureu que més enllà d'aquests dos castells, després veurem una infinitat d'elements patrimonials molt interessants que, com sempre, són els elements bàsics o les fites dels nostres programes. Ara, el primer objectiu que tenim avui és pujar aquí al castell de Centelles, un dels castells, jo diria, més interessants que hi ha a Catalunya i, a més, un dels més antics. Acompanyeu-vos i avui disfrutareu segurament d'una bona excursió. Comencem a pujar per arribar al primer punt. La ruta no presenta dificultats en general. El punt potser més complicat és la pujada al castell de Centelles. Un castell força malmès, però que tot i això les restes denoten que en el seu dia va ser una important i poderosa edificació. L'esforç val la pena perquè les vistes a tots els voltants són esplèndides. Per arribar, comencem a caminar pel Grau de Sant Martí, l'accés directe al castell. De seguida trobem les primeres panoràmiques a mesura que agafem altitud. Tenim aquest gran avantatge, gaudir de les vistes meravelloses en aquest tram amb el romaní, el bruc, el ginebró i molts pins que en són els protagonistes. Amb vistes pràcticament d'ocell es deixa entreveure la Vila de Vall, una masia de planta rectangular i que data del segle XVII. Encarem ara un dels trams complicats per la irregularitat del terreny i perquè també suposa haver de superar pendents pronunciats. És un camí que no té pèrdua. Hi han instal·lades unes quantes baranes que ens guien. L'itinerari és meravellós, discorre per la faldilla de la muntanya per una estreta cornisa.
un bonic recorregut, però que sense les branes podria presentar un cert risc de caiguda al buit en algun punt del recorregut. El castell s'adapta a l'orografia del terreny i presenta dos recintes delimitats formant dos nivells diferenciats en alçada. Aconseguim ara arribar al primer objectiu del programa. Com veieu, aquest castell de Centelles, la veritat és que té molt que dir. És un típic castell marroquí, que en diuen. Diguem-ne, les muralles no fan més que continuar la pedra viva i, diguem-ne, crea un recinte bastant gran, que, a més, des d'aquí es veu que dominava totalment el territori, sobretot la sortida del Congost i tota aquesta part de la zona sud del Pla d'Osona. Bé, els Centelles van ser una família nobiliària que va tindre molta importància en la història de Catalunya. Primer van ser barons i, finalment, cap al segle XVI, també se'ls va concedir el títol de comte. O sigui, com veieu, una família que va anar ascendint dintre de l'escala social. Bé, la veritat és que aquest castell és molt interessant, com heu vist, hi ha un cartell que indica que no s'entri en el recinte de dalt. Aquests conjunts generalment són molt delicats i, sobretot, hi ha molt vàndal, a vegades, que destrossa coses sense saber la importància que tenen. En tot cas, jo recomano que algun dia, encara que només sigui un matí, i fins i tot en família, pugeu fins a aquest castell perquè gaudireu extraordinàriament. Com us comentaven, l'antic castell anomenat de Sant Esteve fins al segle XIII va prendre el nom de la vila de Centelles, l'actual Sant Martí de Centelles. Actualment enrunat, com es pot observar, i està situat a 855 metres d'altitud, en el turó acinglerat de l'Agulla de Sant Martí, més concretament damunt del Pla de la Garga. El castell fou el centre de la baronia de Centelles i el trobem ja esmentat al 898. Al centre de la pantalla hi trobem les restes del que era el pont llevadís. Amb distància podem contemplar com les restes arquitectòniques actuals són un parell de murs dels quals no se'n pot precisar l'orientació ni la funcionalitat. Després de visitar-lo, encarem el camí de baixada. Si continuéssim pel camí de l'esquerra, arribaríem a la Font de la Rovira, però nosaltres seguirem per la pista que desemboca a la Rovira de Cerdans, una masia protegida com a bé cultural d'interès local. El gran casal de la Rovira està formada per un conjunt d'edificacions annexes on s'agrupa la zona d'habitatge i els diferents edificis agrícola ramaders disposats a l'est i al sud del mas. Bé, en aquest recorregut passarem per algunes cases realment interessants. Aquesta de la Rovira de Cerdans, com el seu mateix aspecte indica, és una gran casa. I, sobretot, jo presto atenció que es diu de Cerdans. O sigui, estem segurament a alguna gent que o tenia interessos a la Cerdanya o hi portava ramats o van vindre de la Cerdanya. En tot cas, una gran casa. Al fons de tot de la imatge podem veure la gran plana d'Osona, envoltada per un pla més proper per a aquestes agrupacions rocoses que també conformen el territori de la comarca. Veient una mica més el que ens rodeja, també podem observar el Tagamanent. En aquest punt i aprofitant aquestes parets que ens protegeixen del vent, farem una aturada per agafar forces abans de continuar. Emmarcat per la vegetació i el cel, trobem al centre de la imatge el Castell de la Popa, també conegut com a Castell de Castellcí. Si continuem donant un cop d'ull, veurem el terme municipal de Castellcí i a la seva esquerra part de les muntanyes de Montserrat. Un altre dels punts que podem contemplar al darrere de les branques és la Bauma d'en Roma. Ja amb les piles carregades ens tornem a posar en marxa. Continuem el nostre recorregut passant per aquesta porta que ens ha de dur a una altra comarca, el Moianès. Això també significa que de mica en mica ens apropem als següents punts d'interès del programa d'avui.
A mesura que avancem, ens trobem amb grans pedres que sembla que hagin caigut del cel. Bé, en el nostre recorregut d'avui, en el trac, aquí s'indica que al costat del camí hi havia la Bauma de Roma. Bueno, no som pas capaços de trobar-la ni de veure-la, però en tot cas, bueno, era un lloc que em feia gràcia de veure, perquè el meu amic, l'excursionista i geògraf Francesc Roma, em parla d'aquesta Bauma, i el que, bueno, resulta més divertit i curiós és que quan va buscar les dades de la família que hi vivia en el segle XVII, doncs eren uns Roma, no? Com veieu, a vegades els cognoms, no?, et porten a llocs complicats. Aquesta Bauma era una espècie de Bauma que dintre hi cabia quasi una casa de dos pisos i amb restes, diguem-ne, d'haver estat habitat de manera permanent durant bastant temps. Bé, en tot cas, un punt més que qui vulgui entretenir-se pot vindre a buscar-la en aquest indret on estem. Com us hem comentat fa uns instants, hem entrat a la comarca del Moianès amb una natura fascinant i meravellosa que, sens cap dubte, val la pena visitar. Avancem pels peus del castell. En un parell de minuts arribarem a la part alta on podrem gaudir en primera persona i de ben a prop d'aquest magnífic element que també marcarà el programa. Finalment arribem al segon dels castells del programa d'avui que queda marcat per aquesta serra de roca sitjana que marca alhora el límit del Moianès amb Osona. Descobrim el castell de Castellcí, un castell únic en estar construït sobre una roca en forma de vaixell, més concretament a la part de la popa. El castell de la popa es troba davant nostre. L'accés es fa des del seu flanc, orientat al nord-oest, on un camí enllosat ens porta cap a una gran escala de pedra que mor davant un gran portal amb un arc de mig punt dovellat. La porta està tancada, pel que no podem continuar descobrint aquest castell, conegut per la seva peculiar ubicació. La nostra excursió d'avui tenia l'altra fita inaudible, aquest castell de Castellcir, o de la popa. En diuen de la popa perquè, si us hi heu fixat, la pedra del cantó nord fa com la popa d'un barco, no? Bé, aquest és un castell també molt roquer, com l'altre. El que és que aquest castell va estar habitat fins ben entrat a l'edat moderna i quasi a la contemporània. Era una casa de pagès. Per tant, diguem-ne, ha tingut, diguem-ne, una vida molt més llarga. Fins i tot es nota que les finestres, per exemple, ja són mitjavals, però tirant cap a gòtic i renaixentista. O sigui, estem davant d'un castell que, més enllà del seu origen molt antic, com el de Centelles, després ha tingut vida, diguem-ne, constant durant un cert temps. Ara que estem al Moianès, ja veureu que d'aquí a Castellcir, al poble, està ple d'elements patrimonials. És una zona especialment rica, especialment interessant, que jo us recomanaria que fes-ho, no fent potser tota l'excursió que hem fet nosaltres, però sí vinguent-te a visitar, per exemple, des de Castellcir, que també és una excursió relativament fàcil. Ara nosaltres ja baixarem cap a baix i anirem resseguint tots aquests elements patrimonials que us he dit que hi ha a aquesta zona, que jo crec que prestigien encara més aquest castell de Capcir o de la Popa. El castell es va mantenir en força bon estat fins a principis del segle XX, degut a que es va convertir en masoveria, com ens explicava l'Antoni. Una part de les dependències van ser aprofitades com a corrals, estables i pallers. El conjunt del castell està format per les muralles, les restes de l'edifici principal i la capella de Sant Martí de la Roca. Molt a prop, hi trobem aquest forat. Es tracta de l'avenc de Castellcí, que també és anomenat Forat del Castell de la Popa. Té 21 metres de fondària i és de roca calcària.
Així doncs, fem camí de tornada, però passant per punts estratègics que ens permetran continuar gaudint del caminant. El primer que trobem és aquesta gran balconada que ens obre les vistes a panoràmiques com aquestes que us deixem ara en pantalla. A baix de tot podem contemplar la vall de Castellcir, que serà per on passarem en els pròxims minuts. Per això anirem deixant enrere el castell de Popa. Baixem ara en forma de ziga-zaga, avançant aquest camí de tornada i de seguida, i des d'un punt contrapicat, podrem contemplar els últims instants de l'aparició del castell de Popa en aquest programa. És en aquest punt on podem veure el que és un pou de glaç, una construcció semisoterrània que segueix la tipologia típica d'aquest tipus de construccions. Aquesta zona compta amb diferents pous de glaç, que en general es troben en molt bon estat de conservació i que ens permeten alhora conèixer una mica més sobre el passat. Bé, aquest petit turonet, aquí, al final d'aquests camps que en diuen de la Poua, hi ha un pou de gel, un pou de glaç. Tota aquesta zona del Castellcir, n'hi ha bastantes de pous de glaç. Ells en diuen poues, aquí. Però, bueno, en tot cas, aquest és molt interessant perquè jo crec que es conserva molt bé a l'interior, encara que hi ha hagut ja algun enderroc, però és un exemple molt clar d'aquestes infraestructures que servien per conservar el gel de l'hivern. Sobretot, la gent, els moderns, sempre pensem que era per fer gelats, per conservar els aliments. No, el gel, en l'època en què s'explotaven aquestes infraestructures, moltes vegades es feia servir amb fins terapèutics, o sigui, per fer baixar la temperatura, etcètera, etcètera. No? I, evidentment, per coses de molt de luxe. Per què? Perquè el transport del gel cap a les ciutats, que es tenia que fer de nit i amb carros, era molt car. Per tant, era un producte realment de luxe i solament per gent que tingués molts calés. El fet de poder conservar el gel de l'hivern fins a la tardor següent requeria una activitat important i d'unes construccions especialitzades amb un disseny específic. Els pous eren la tipologia més comuna en aquest tipus d'estructures, totes elles de pedra i cobertes per una cúpula. L'activitat dels pous de glaç, allà on el clima ho permetia, es va estendre per tot Catalunya amb nombroses construccions a zones com el Moianès, on ens situem. De mica en mica ens apropem a la Torrassa dels Moros, el pròxim punt clau del programa. La torre del segle XI mantenia el contacte visual amb el castell de Castellcir i la seva missió era defensar la boca d'una mina que comunicava amb el castell, tot i que s'han recollit diverses llegendes. Bé, com heu vist, aquí al castell de Castellcir hi ha molts elements patrimonials interessants. L'avenc, el pou de gel, aquesta torrassa o torrota dels Moros i aquesta cisterna que està aquí adjunta a aquesta torre. Sobre el Castellcir, el castell, hi ha moltes llegendes. Bueno, una és de que un dels nobles de la casa va matar amb un capellà de Sant Andreu, precisament, de Castellcir, que és ara on anirem. Però, bueno, segurament l'altra llegenda que lliga tot aquest conjunt és de que hi havia un camí subterrani que connectava el castell de Castellcir, de la Popa, amb aquesta torre dels Moros, i que servia, diguem-ne, com a sistema, diguem-ne, per escapolir-se quan hi havia un setge. Bé, això dels forats o els camins secrets dels castells, n'hi ha a molts d'ells, però, en tot cas, aquest de Castellcir, com veieu, té bastant patrimoni, el avenc, el pou de gel, la cisterna, que li donen una miqueta de més contingut. En tot cas, les llegendes són llegendes, però sempre és interessant explicar-les. La llegenda també diu que la gent plena de curiositat més d'un cop s'havia ficat dins, però el fort vent apagava les torxes.
van passar molts anys i els pagesos van tapar el forat perquè sempre s'hi perdien xais i porcs. La llegenda diu que a la Torrassa hi ha un xai d'or enterrat que, per descomptat, no s'ha trobat mai. Travessem ara aquest petit pont i arribem a Sant Andreu, l'actual església parroquial del poble de Castellcí, en el terme homònim al Moianès. Documentada des de l'any 939, és una església d'origen romànic, molt modificada al segle XIX. Bé, estem arribant a la final del nostre recorregut d'avui. Aquí, a l'església de Sant Andreu de Castellcí, era el centre de la població, però a partir dels finals del XVIII, començaments del XIX, es va construir el poble, diguem-ne, una miqueta més separat. I, per cert, que al començament solament tenia un carrer, era el carrer de l'Amargura, i ara és carrer Major. Però, bueno, en tot cas, Castellcí és un poblat d'aquests que va aparèixer a finals del XVIII, començaments del XIX, i té el seu encant. En tot cas, la iglesia no val gaire res, encara que tingui una petita part romànica, i per tant, que segurament, segons diuen els documents, és del segle XI. Com podeu comprovar, està situada en un paratge boscós, al costat del cementiri i la rectoria. A partir d'aquí encarem la recta final del programa d'avui i mentre continuem contemplant l'església, us explicaré una llegenda conservada sobre la ubicació de l'església de Sant Andreu. Sembla que el senyor de Castellcí va decidir construir una església en un punt on no fos visible des del castell de la Popa. Va decidir de fer-ho així perquè sembla que el senyor del castell va assassinar l'antic mossèn de Castellcí. I des d'aquí ens acomiadem, esperant que us hagi agradat tant com a nosaltres aquesta ruta que ens ha portat a descobrir un nou indret del nostre país. Gràcies per acompanyar-nos i ens veurem molt aviat. Serà, com sempre, tot caminant per Catalunya.